Què tal? Bon dia, bona tarda, bona nit, Stormers. Benvingut al vídeo que us vaig prometre sobre una marca que vam fer ja un vídeo anteriorment. Us deixo aquí la targeta, que és sobre aquest mallot, les conclusions de la compra d'aquest mallot i com es comprava per la web. Ara ens ha arribat una altra comanda d'aquesta pàgina que m'agrada molt, que és de Sirocco, i bueno, veurem els pros i les contres d'aquest meravellós mallot. Endavant, capçalera! Com us deia, Sirocco ha tret una nova línia Premium que es diu SRX i SRX Premium, que és diferent a la que havia abans, que eren aquests, que eren M2 Originals. I bé, la raó per la qual vam comprar la primera vegada era pel seu preu, per la web, que era molt intuïtiva, et deia la talla que utilitzaves, i sobretot pel disseny, no? El disseny era super xulo, aquest m'encanta, i ja veureu que és que hi ha dissenys super xulos. Aquest mallot per la muntanya m'ha anat de fàbula, o sigui, ha complert les expectatives sobradament. S'ha enganxat als barzers, ha tingut rossadures aquí, i m'he caigut inclús, i el mallot ha aguantat. Sí que al millor de... Bueno, s'han format unes petites boletes, però bé, l'he utilitzat moltes vegades i el preu era assequible comparat amb altres marques i m'ha anat força bé. En tornaria a comprar un altre. El problema que hi havia per mi és que quan em posava un mallot d'estiu aquí feia molta calor, llavors aquesta capa era un pèl gruixuda per mi, llavors feia servir a la tardor o a la primavera. Dit això, em vaig adonar que a Sirocco.com havien tret una nova línia més premium amb una qualitat excelsa i que es diu, ja ho he dit, SRX. Bé, doncs hem fet un parell de... Bueno, d'SRX hem fet una compra, també hem fet una compra de M2 de dona, que si trobo per aquí alguna model, ara sortirà i us l'ensenyarà com queda. També li he comprat uns mitjons, a veure si l'animem. Dit això, el mallot que he comprat és aquest, completament blanc, SRX Premium. Aquests M2 tenien una silicona aquí que enganxava molt bé. L'ajust era unisex, se'l pot posar un home o una dona, és talla M. Potser la talla M de dona específicament és una mica més petita, la de home M és una mica més gran. El que passa que si la dona té una miqueta de pit, la M d'home va perfectament. I té això, unisex, la cintura de silicona i una doble costura, que ja us dic que va superbé per la muntanya, per si t'enganxes amb un esbarzer, una branca o el que sigui. Dit això, la nova línia que han tret m'ha enamorat directament. Sí que és veritat que el que es refereix a bicicleta de muntanya, ja veureu que és tanta pura qualitat i tan fina que per passar per corriols potser si s'enganxa, no ho sé, no ho he provat, ja us ho diré. Potser s'esguerra, no ho sé, ja ho provarem. Ara per pista i per bicicleta de carretera és increïble per altes temperatures. Bé, doncs l'obrim, això quan us arriba bé amb una bosseta així. Veiem els guants. I mireu, super xulo. Té protecció aquí a la cremallera, veieu? Té transpiració aquí al darrere. És super elàstic. Ja veureu quan ara me l'emprovi, que queda arrapat al cos. Té tall làser, veieu? A diferència d'aquest que té una doble costura, que queda força bé,
però ja queda més gruixut. Aquest té un tall làser. Una cosa també que va super bé per l'estiu és que és protecció 50, o sigui, ja no cal posar-vos crema a sota del mallot i que quedi un pringue, és protecció 50, o sigui, tot això que us queda. I una altra cosa, que per exemple els mallots de Port Village, la marca Imperfect, no tenen i se m'esguerren per allà, quan posem moltes coses aquí a les butxaques al darrere, aquí tenim unes proteccions a les costures per tal que no s'obri, val? Doncs aquí està el mallot de SRX Premium. Aquest concretament és el Ardidian, Pro Ardidian. SRX Pro Ardidian. Talla M. Ara me l'emprovo i veiem com queda. Vinga! Doncs aquí em teniu, sembla una fitxa de dominó amb aquests colors, però la veritat és que és una passada. Mira, és que és gairebé transparent de lo finet que és, super lleuger i super guapo. Aquí tenim les 3 butxaquetes. I ja us dic, per carretera de ruta, de carretera, jo crec que increïblement adient. De muntanya per pista segur que bé també. Per corriols em fa una mica de por de que això s'enganxi, perquè és molt finet, però bé, jo crec que per pista ho provarem i farem un vídeo i diem com ha anat, perquè encara no ho sé. Ara, les sensacions és una segona pell total, o sigui, una passada. Per cert, també vaig amb els mitjons Sirocco, estan a la web de conjunt, o sigui que també van super bé, són alts i se'ls veuen resistents i una bona goma, o sigui que per mi perfecte. Dit això, aquí tenim la roba de dona, encara no l'hem obert, és Saint-Tropez, el model Saint-Tropez que porta llunars de color lila. I a veure què tal, si convencem a alguna innocent perquè se l'emprovi i ho veieu. Bé, doncs finalment hem trobat una noieta que entrarà al canal i ens ha deixat que sigui l'hostessa del programa d'avui. Doncs bé, noieta, t'hem portat un regalet de Sirocco, que és el mallot de Saint-Tropez, perquè vostè és una mica pijita. Llavors és de color blanc, com el que jo tenia de la M2, que tu també te l'han provat, i bé, m'agradaria que te l'emprovessis. Però me l'ensenya mal, no? Sí, i tant. I de què també? Aquest és com l'altre negre i blanc que tens. És com l'altre que jo tinc, en versió dona, M, una miqueta més petit. 3 butxaquetes, una cremallera per les claus de les monedes. Què t'agrada? Super. A veure, dona-li la volta. Està molt bé, no? Doncs faries el favor perquè els Stormers vegin com queda en cos de noia el Sirocco femení? Sí, clar. Vale, endavant la senyora altruista que ha vingut al programa. Hola, què tal? Uau! A veure, deixa'm veure per al darrere. Hola. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo sienta el maillot? Pues súper, porque es que es tan fresco y es de estos modelos que son súper ajustaditos. El tacto que tiene es muy suave, súper suave. Y sientes Se puede como... tocar, ¿eh? Toca. Y puedes notar cómo son de estos textiles que al menos transpiran, porque hay muchos maillots que la verdad es que parece que no estés, tu cuerpo no esté transpirando, y este es genial. Vale, ¿te cierra? ¿Eso te cierra o qué? Sí, me cierra, mira, ¿ves? Wow, increíble, muy bien. Pues nada, a ver, date una vuelta a ver qué hay aquí detrás. Sirocco Cycling, nothing to lose. Muy bien, qué chulo. Pues nada, ¿quieres dar algún mensaje a los Stormers del canal? Sí, deciros que si os ha gustado este vídeo, tanto el maillot mío como el de Orange Store, podéis darle like, activar la campanita y suscribirte al canal para poder ver nuestros vídeos, que vamos a hacer próximamente un sorteo que os va a encantar. Entonces, también podéis ver
que hay un enlace con una página web, que ahí si clicáis ahí encontraréis un descuento de un 10% extra de todos los maillots de Sirocco. Y gafas y accesorios y todo lo que queráis. Así que, activar. Bye bye.